Jo vaig conèixer el parc científic durant el període de la tesi doctoral, perquè la vaig fer a l'Institut Cabanilles, i després el final de la tesi va coincidir en la creació de l'empresa. I gràcies a l'ajuda del personal del parc científic ens van oferir els espais per a dur a terme així la nostra activitat, i a partir d'ahir ja ens vam quedar ahir des de 2016, des d'aquest any de creació. Per a mi, el fet d'emprendre una empresa va ser un repte personal i professional molt gran, i crec que és una cosa que té dos vessants, no? Per una part molt sacrificada, perquè sents molta responsabilitat, n'hi ha gent que depèn de tu, però per altra part també és molt gratificant, perquè ha tingut un creixement molt bo l'empresa i realment és una alegria veure que les coses funcionen, que fiquem en valor la ciència que fem en l'empresa i que tenim un equip de treball que realment és fantàstic.